Dimarts es farà a Madrid el Suprem la vista prèvia, ho dic bé, la vista prèvia pel judici de l'1 d'octubre. Creus que s'hi ha d'anar a acusar l'Estat a fer una defensa política? I a mi m'agradaria saber què vol dir això. Què vol dir fer una defensa política? Bueno, jo crec que es tracta primer d'identificar que estem davant d'un judici polític. Un judici polític és un judici en què l'Estat el que fa és utilitzar el procés penal que en principi està previst per situacions delictives, per situacions molt greus, utilitzar-ho contra els seus adversaris polítics per desactivar-los o per neutralitzar-los. No? Això és el que és un procés, un judici polític. Penso que en el cas de la macrocausa contra els líders independentistes estem claríssimament en un judici polític. O sigui, allà hi ha encausat un govern, la mesa d'un Parlament i els líders de la societat civil del moviment independentista. I, per tant, doncs, davant d'aquest context, el que, bueno, d'alguna manera a mi em sembla que correspon fer, i penso que l'article que avui ha sortit publicat, signat pel conjunt de presos polítics... La carta de tots els presos. També s'encarrila en aquesta direcció, és dir, bé, nosaltres això no ho podem enfocar com si fos un judici normal, no ho podem enfocar només com una qüestió de discutir sobre dret, sinó que, ja que és un atac polític, nosaltres hem de respondre també políticament. I no és subjectiva aquesta qualificació de judici polític? Perquè la feu vosaltres, la part acusada, només. Sí, bé, jo penso que és la conclusió d'una anàlisi, no? D'una anàlisi de les resolucions judicials, dels escrits d'acusació. Si un llegeix l'escrit d'acusació de la Fiscalia i veu que el que fa és analitzar, doncs, el moviment independentista, les manifestacions independentistes, els discursos que s'han fet dels líders independentistes, i es diu que Jordi Cuixart, doncs, va cridar "no passaran" davant de la Conselleria d'Economia el 20 de setembre, i que aquest és un element d'incriminació. Bé, jo penso que hi ha qui pot tancar els ulls, no? Qui pot mirar cap a un altre costat, però no hi ha dubte que estem davant d'un judici polític. I com es prepara una defensa per un judici polític? Bé, jo penso que no exclou, no?, que tota la feina, doncs, que habitualment es fa en un judici diguem-ne més convencional, de preparació jurídica, no?, de preparació de proves, d'estudi, no?, de quines poden ser les vies o les estratègies, doncs tota aquesta feina es fa, però també el que es busca, d'alguna manera, és que tots aquests elements serveixin a una estratègia que vol posar la política en primera línia en el judici, des del primer moment, en les intervencions, en l'enfoc i en d'alguna manera, acompanyar tot el que passa en el judici amb també una acció fora de la sala de vistes. No? Penso que una de les claus, no?, de les defenses polítiques és entendre que el judici no juga només a dins de la sala, sinó que també juga en bona part a fora de la sala. Al carrer. Al carrer. En aquest sentit, penso, no?, doncs, al carrer a Catalunya, al carrer a nivell internacional, i una peça que ens queda pendent encara per anar treballant, però que avui, amb la concentració que hi ha hagut a Madrid, doncs, potser podria ser un bon punt de partida, que és el carrer a l'Estat espanyol. Que aquest és un àmbit, no?, on potser l'independentisme no ha jugat prou els últims mesos i anys, i ara, doncs, el judici ha de ser una bona oportunitat per connectar amb els demòcrates espanyols, que hi són, i connectar, doncs, i explicar i d'alguna manera involucrar-los en la defensa del conjunt de drets i llibertats que estan en joc en aquest judici, que no són només els dels catalans, sinó que són el de tots els ciutadans i ciutadanes de l'Estat espanyol. La vaga de fam forma part d'aquesta estratègia? Jo penso que la vaga de fam és una expressió també d'aquesta estratègia, és a dir, davant d'un judici que no és normal, davant d'un judici que es fa en una lògica de dret d'excepció, doncs la forma d'afrontar-lo, no?, també busca aquesta excepcionalitat. Evidentment, una vaga de fam és una mesura absolutament excepcional, però també és una mesura de força per destacar, en aquest cas, doncs, la connivència del Tribunal Constitucional, que hauria de ser qui tutelés els nostres drets, de tots els ciutadans, també dels presos, i que en lloc de tutelar-los el que fa és, en aquest cas, de barrera per impedir que puguem accedir a instàncies internacionals. Entre els acusats és evident que hi ha sensibilitats diferents. No sé si estan tots d'acord en aquesta defensa política. Bé, jo penso que el país és molt divers, no?, el nostre. Sí, per sort. I tant, és una virtut. El moviment independentista també ho és. Jo sempre he sigut, i més crec que ho hem parlat aquí més d'una vegada, gran defensor de que hi hagi pluralitat dins del moviment independentista, i per tant dins de l'estratègia també hi haurà pluralitat, perquè a més les circumstàncies personals de cada una de les persones afectades també són diferents, i l'estratègia jurídica, encara que sigui política, sempre ha de tenir la persona encausada al centre i ha de ser un instrument, diguem-ne, al favor d'aquesta persona, no? I per tant jo crec que hi haurà nivells, hi haurà matisos, hi haurà perspectives diferents,
però penso que l'article que ha sortit avui posa la primera pedra en aquesta idea. Nosaltres anirem allà a dir el que va passar, a ser ferms i a defensar el que va passar a Catalunya i el que vam fer durant l'any 2017. Has portat diversos casos en què els acusats han optat per fer defenses polítiques, per acusar l'Estat, per exemple, el cas de les fotos del rei, també el de l'alcaldessa de Berga, la Montse Venturós. Sempre funciona aquesta estratègia? Ho dic perquè, per exemple, en el cas de la Montse Venturós, crec que s'arriscava una multa. Però en el cas de Jordi Cuixart, de qui tu formes part de la seva defensa, has afrontat una petició de pena de fins a 25 anys de presó. 17 anys, en funció de l'acusació que nosaltres agafem, però sí que, clar, són acusacions diferents i evidentment, jo penso que ningú pot, sigui polític o no sigui polític, és molt difícil des de la perspectiva de l'advocacia fer un plantejament de dir si seguim aquesta estratègia guanyarem. És a dir, jo penso que jugar tota l'anàlisi en la lògica del que serveix per guanyar i el que serveix per perdre és molt arriscat, no? Però l'única cosa que fa la defensa política és plantejar una eina més, no? En aquest cas, una perspectiva més, que vol ser acompanyada, com et deia, no? de molts altres elements i que el que fa d'alguna manera és intentar generar més pressió cap a aquest tribunal i intentar plantejar el conflicte en termes polítics. Evidentment, com que és un conflicte que té una naturalesa política, hi ha una correlació de forces i nosaltres no sabem si aquesta correlació de forces al final del judici ens serà favorable o no ens serà favorable. És evident que al principi del judici aquesta correlació de forces no ens és favorable, perquè aquestes persones avui per avui estan presos i preses i no hem aconseguit treure'ls en llibertat. Del que es tracta precisament és d'avui fins al moment en què s'hagi de dictar la sentència, generar un context de pressió política i jurídica prou fort com per obligar un tribunal que no està disposat a fer justícia i que ja té la sentència posada, doncs per obligar-lo a fer justícia i a dictar una sentència provisòria. I això no pot ser contraproduent? Si el plantejament és aquest i el tribunal se sent atacat, no pot ser la sentència encara més dura? Clar, és a dir, jo penso que quan tu el que has fet és participar en manifestacions pacífiques, intervenir en un Parlament, deixar votar en un Parlament, permetre que la gent voti, no?, el dia 1 d'octubre, si això acaba en un escrit d'acusació amb peticions de 25 anys de presó, tu em dius, això pot acabar pitjor? Clar, és que ara mateix l'Estat ha posat els instruments més dràstics, el pitjor que cap, no?, dins els marcs del règim del 78, no?, les pitjors penes les està sol·licitant per aquestes persones per aquests fets, no? I per tant jo penso que nosaltres hem d'aconseguir capgirar aquesta situació i l'única possibilitat que tenim és mitjançant aquest judici. Però no és això el que s'ha fet només, no és per això pel que se'ls acusa només. Diguem no, jo no faré d'acusació, per favor, no. Però hi ha la Constitució. No? Hi ha unes lleis que es van saltar. El referèndum estava prohibit pel Tribunal Constitucional. El referèndum havia estat declarat, havia estat suspès, no?, i he dit que es havia de resoldre sobre la seva adequació o no a la Constitució, però penso que tot això són debats de caràcter polític. Són debats que no poden acabar. Fan referència a lleis. Sí, però de lleis cada dia se'n salten, diguem-ne, tots els governs i tots els actors polítics se'n salten una darrere l'altra. La Constitució també preveu el dret a l'habitatge i no veig jo que ningú estigui a la presó per no haver garantit el dret a l'habitatge. Per tant, aquí al final hi ha una lògica política que s'està basant en que la defensa de la unitat de l'Estat passa per sobre de drets que són bàsics en una democràcia, com el dret a la llibertat d'expressió, com el dret a manifestar-se i, en definitiva, com el dret a votar, que és el que aquí va passar. Aquesta és la discussió de fons, no? I aquesta és la discussió que nosaltres hem de posar sobre la taula en el judici. Què et sembla, Manuel Marchena? Bé, jo penso que és un... Nosaltres tenim un Tribunal Suprem en aquests moments. El Tribunal Suprem espanyol no vam tenir una ruptura l'any 78, com sí que s'havia produït en el moment de proclamar la Segona República, on hi va haver un canvi de composició de les sales del Tribunal Suprem. L'any 78 no hi va haver cap canvi, hi va haver la mateixa gent que feia de jutge abans de la Constitució, va continuar fent de jutge després de la Constitució, i per tant la cultura jurídica i la concepció de l'Estat es va mantenir intacta. Per tant, mai hem tingut un Tribunal Suprem, pel que jo penso, pel que puguem tirar coets, no? Però realment, en els últims anys i en el període de presidència de Marchena, ens trobem amb un tribunal que s'ha ancorat a la dreta d'una manera que no havíem vist, d'una manera que no representa
la judicatura espanyola, és a dir, jo penso que podem discutir molt sobre la judicatura espanyola, però penso que hi ha jutges i magistrats i magistrades, o sigui, d'una categoria i d'una diversitat també dins de la judicatura extraordinària, i Manuel Marchena està representant, jo penso, els sectors més reaccionaris i més conservadors de la judicatura. I posaré un exemple, i és que, i és conegut, diguem-ne, en aquesta causa, en una de les peticions de llibertat de Quim Forn, la pròpia fiscalia va arribar a acceptar, no?, d'alguna manera que es pogués posar en llibertat, no?, a Quim Forn. I el Tribunal Suprem en aquell moment es va alinear amb la posició de Vox, que era l'única acusació que va mantenir la petició de presó. Per tant, nosaltres en aquests moments tenim un Tribunal Suprem que està amb Vox, que està mantenint les posicions de Vox. I, per tant, és representativament un dels tribunals suprems més reaccionaris que hem tingut. És tu, Manuel Marchena, ja el coneixes, perquè és qui va sentenciar el cas del setge al Parlament. Sí, sí, ell... Que va endurir la condemna prèvia, la sentència prèvia de l'Audiència Nacional. Sí, sí, ara vist en perspectiva, diguem-ne, allà van jugar dos personatges, no? Allà vam tenir una primera sentència de l'Audiència Nacional que absolia les persones acusades d'aturem al Parlament, una sentència molt maca, que feia tot un plantejament molt avançat sobre el dret de manifestació. I en aquella sentència hi havia un vot particular, una persona de la sala que no estava d'acord amb l'absolució, que es diu Fernando Grande Marlaska, no?, avui ministre de l'Interior. Aquesta sentència va ser recorreguda i el Tribunal Suprem tampoc es va posar d'acord, però la sentència majoritària que va escriure Manuel Marchena va acabar amb la condemna de 8 dels encausats, que encara tenim aquesta sentència pendent del vistiplau del Tribunal Europeu dels Drets Humans, que en els propers mesos ha de resoldre aquesta qüestió. Has parlat reiteradament del paper que ha de jugar al carrer, de la pressió al carrer per aquest judici que dius que és polític. En què s'ha de traduir aquest suport al carrer o aquest moviment al carrer? Perquè estem davant d'una setmana que tot apunta que serà molt problemàtica i caòtica i que poden haver-hi problemes greus de seguretat si passa tot el que s'està anunciant que ha de passar divendres vinent. Aleshores, aquesta mobilització del carrer, en què s'ha de concretar? Bé, jo no sé en quines mobilitzacions concretes. Jo tinc clar que el moviment independentista fins avui ha tingut una dinàmica i una naturalesa molt concreta, doncs col·lectiva, no violenta, democràtica, molt persistent, no? I penso que les mobilitzacions que vindran seran en aquesta mateixa lògica, no? Com a molt m'atreviria a dir, doncs, que hem tingut alguns moments en què hi ha hagut una mobilització més de tipus desobedient, no?, com va ser el propi 1 d'octubre, no?, o com han sigut algunes manifestacions, com el propi 20 de setembre, per exemple, doncs, a davant de la seu de la CUP, no?, però sempre han sigut mobilitzacions, repeteixo, on, malgrat la lògica desobedient, no?, sempre han sigut massives i no violentes, i penso que és en la lògica en la que continuarem. En les últimes setmanes no hem vist això, precisament. Bé, jo no ho sé, parlem-ne. Jo penso que hi ha una... És a dir, les persones que estan acusades en la macrocausa del Suprem, no?, estan acusades sota un relat, no?, fet per la Fiscalia i la Pablo Llarena, etcètera, en què diu que a Catalunya s'ha viscut una situació de violència, no?, en els últims anys, no?, i que són responsables de violència, per això se'ls acusa de rebel·lió, no? Avui sentia Pablo Casado que parlava de la kale borroka catalana, no? Clar, jo penso que estem en risc, no?, a vegades de... Hi ha tanta insistència de l'Estat en repetir que hi ha violència a Catalunya que a vegades penso que tenim risc de caure també nosaltres en aquest marc i acabar entrant en discussions que són una mica artificials. Jo no he vist actes de kale borroka a Catalunya. Jo no els he vist, no ho sé. Jo no he vist un autobús cremant al mig del carrer com passava al País Basc als anys 90. Llavors penso que es banalitza. Es banalitza situacions que han sigut molt greus, situacions que han fet patir moltíssima gent que ha mort. I dir que a Catalunya avui es viu una situació equivalent em sembla una autèntica bestiesa, una perversitat i unes ganes d'enverinar el debat polític absolutament extraordinari. El cas Dreyfus és el cas referent dels judicis polítics? És el cas amb el que iniciem el llibre, sí. És un dels casos, no? És d'on ve el títol, no? Emile Zola, quan d'alguna manera surt el pas, no?, a denunciar el judici polític, fa aquest article que es titula J'acuse, no?, Jo acuso, i d'alguna manera ell finalment és condemnat, no?, per aquest exercici de llibertat d'expressió i de llibertat de premsa, però
la condemna de Solà serveix per destapar, no?, tota la claveguera que hi ha al voltant d'aquest cas i serveix finalment, doncs, per provocar l'indult del capità Dreyfus, no? I tu creus que el judici de l'1 d'octubre pugui acabar tenint aquest efecte? Bé, en el llibre jo el que he fet ha estat, no?, d'alguna manera encarrilar tot un seguit de casos que penso que poden ser inspiradors, i jo no sé què passarà en el judici de l'1 d'octubre. No? Penso que, o sigui, l'única cosa de la que podem estar segurs és que està a les nostres mans, o hi ha una part que està a les nostres mans, no?, de la gent, fer que el judici acabi d'una manera o acabi d'una altra, no? I que, per tant, és tan important el que ens hi juguem en aquest judici, que interpel·la el conjunt del país nostre, el conjunt de la societat democràtica a l'estat espanyol i el conjunt de la societat internacional. Com està el Jordi Cuixart? Bé, està amb moltes ganes de que arribi finalment al judici i poder d'alguna manera exposar cara a cara al tribunal i a les acusacions, al públic, doncs la fermesa, no?, de les seves conviccions i la voluntat de repetir totes les vegades que faci falta que no es penedeix de res i que tornaria a fer i tornarà a fer el que va fer totes les vegades que sigui necessari fins que aquest país pugui exercir el dret a l'autodeterminació. Benet, et faran preguntes també al Manel i l'Anna. Comencem pel Manel. Sí, hola. Hola. Què tal, Benet? Jo volia preguntar-te que, clar, em fa l'efecte que hi ha com un intent de blanquejar a força de repetir un discurs de que no va passar pràcticament res, no? O sigui que tot el que recordem ja no del 6 o 7 de setembre i tampoc del 27 d'octubre amb la declaració d'independència del Parlament, sinó d'un procés, i aquí es basa el jutge Llarena, s'haurà de veure si té raó i ho pot demostrar o no a partir del judici, però que hi ha un procés que arrenca amb una declaració de sobirania del Parlament del gener del 2013. Recordem una cosa que crec que és important quan es parla, per exemple, del cas escocès, que ens agradaria fer una cosa semblant al que va fer Escòcia respecte al Regne Unit. Escòcia no va fer això en el seu Parlament. Catalunya sí que ho va fer, dient que era sobirà per prendre les decisions que volgués, cosa que no és, cosa que no és. És sobirà per les competències que té la Generalitat assumides. Llavors, la meva pregunta seria, no creus que en realitat és contraproduent pels propis presos intentar fer una defensa política quan del que es tractaria, penso, és de demostrar tècnicament si hi ha rebel·lió o sedició o malversació i entrar justament en les possibles contradiccions de tot el procés que ha endegat el jutge Llarena? Perquè, si no, entrarem en una guerra de relats on jo crec que els presos, si realment es vol defensar la seva causa, podrien patir les conseqüències. Bé, tot són perspectives, no? Clar, jo discrepo del relat que has fet a la pregunta. Jo sí que penso que Catalunya és sobirana per poder exercir... és un subjecte polític. Ho era abans de la Constitució del 78 i, per tant, no entenc... Perdona'm un incís. Que no es tracta de la teva opinió o de la meva. Hi ha unes lleis que marquen... La Generalitat té unes competències, el Parlament té unes competències. La sobirania popular rau en el conjunt del poble espanyol. I tu em dius, no, jo és que discrepo. No es tracta que discrepis de mi, és que les coses són com són en aquest cas, no? Per això t'ho dic. Bé, aquesta és la teva opinió. Jo penso que, en qualsevol cas, estem davant d'un judici on hi ha una força política que es diu Vox, que és l'extrema dreta, que està exercint l'acusació, que l'acusació que fa Vox és la mateixa acusació que està fent l'advocacia de l'Estat, en termes de relat, i la Fiscalia, i que a mi em fa vergonya que es pugui dir que això és un judici, que això és un tribunal de justícia i que les acusacions estiguin seguint al peu de la lletra el dictat de l'extrema dreta. I això em preocupa i, per tant, és clar que vull combatre el relat i que penso que és important combatre el relat, perquè no podem relegar el relat a l'extrema dreta, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni a cap lloc d'Europa. I, per tant, el que està en joc en aquest judici és si guanya l'extrema dreta, que és qui està acusant, o si guanyen els demòcrates, que són els que estan asseguts a la banqueta dels acusats. Però tu, com a advocat, hauràs de defensar si es compleix, si no es compleix, el delicte de rebel·lió, de sedició, sí. Hauràs d'entrar en la part sí, tècnica. Sí. De poc mira, servirà jo, pel polític pres, diguéssim, jo, no? Jo crec que la part tècnica, sempre, i en aquest cas també, té un component polític. El dret no és una cosa neutra. El dret
admet sempre interpretacions, i et posaré un exemple. Quan la qüestió de l'impost de les hipoteques arriba al Tribunal Suprem, una sala diu que l'han de pagar els ciutadans, i aplicant la mateixa llei, a la setmana següent el ple de la sala diu que l'han de... Perdona, al revés, no? Que l'han... Sí, sí. Canvia el sentit de la resolució. Per tant, el dret no és neutre, el dret té un alt component polític. I en aquest cas, és clar que s'ha de discutir la rebel·lió, és clar que s'han de discutir les proves, tot això s'ha de discutir, però també és molt important, evidentment, que la qüestió de fons que ha portat aquelles persones assegudes allà pugui ser discutida. I probablement el millor, el més sa i el més natural seria que la política estigués en els espais polítics i que en els jutjats només hi haguessin els temes propis del dret penal. Però ja que la política de l'Estat espanyol ha dimitit i ha enviat als jutges tota aquesta qüestió, nosaltres haurem de discutir-ho allà. Ana. Señor Salellas, buenas noches. Vamos a ponernos en el caso de que el presidente Torra y el presidente Sánchez se reúnan el viernes. ¿Qué podría hacer, según usted, el gobierno de Pedro Sánchez por los presos políticos sin que se le pudiera achacar injerencias en la separación de poderes? Clar, el que passa és que en aquest cas nostre vam començar amb una querella que va posar el fiscal general de l'Estat, en aquell moment el senyor Maza, concertadament, com a mínim, per dir-ho suaument, amb el govern del Partit Popular. Per tant, que ara, quan nosaltres proposem solucions, se'ns estigui insistint en la separació de poders, quan al principi aquesta separació de poders no ha existit, és una mica complicat. Vull dir que si aquesta querella, com deia la senyora Soraya Sáez de Santa Maria, es va posar per descabezar el moviment independentista i es va fer d'alguna manera en una concertació del poder polític i el poder judicial actuant conjuntament en un moment en què van valorar que era especialment greu, l'única forma de resoldre això d'una manera sensata és que aquest poder polític i aquest poder judicial tornin a posar-se d'acord. Per tant, Pedro Sánchez té una advocacia de l'Estat dins del procediment a la que depèn directament de la ministra de Justícia. I té una fiscalia allà que depèn de la fiscal general. Pot donar instruccions, pot retirar acusacions, pot demanar la llibertat i, per tant, té a les seves mans mecanismes per intervenir en aquest procediment. Gràcies. Què creus que passarà en el judici? Com creus que acabarà? Crec que ara mateix, no, com et deia, no tenim un tribunal que ens pugui garantir drets, no? I, per tant, una vegada més li toca a la ciutadania fer que els tribunals garanteixin els drets. Si això passa, doncs vull ser optimista i imaginar una solució, no?, aquest judici, perquè si aquest judici acaba amb una condemna, malauradament, doncs el conflicte polític que hi ha de fons no només no el resoldrem, sinó que el cronificarem, no? I, per tant, el que toca a tothom, i en aquest cas doncs, a l'Estat espanyol, que és qui té el poder, és posar solucions sobre la taula i no només repressió. Benet Salellas, moltes gràcies a per haver vingut aquesta nit. Gràcies, sort. Gràcies.